el Preparats Llestos Ja es va sentir fins a 24 vegades aquest divendres al matí al Parc Pompeu Fabra. I és que enguany han estat 1.200 els nens i nenes de primària de totes les escoles de Cardedeu els que han participat al cross escolar. M'ha anat molt bé i jo he sigut l'11. Unes nenes estaven fent trampa i han guanyat elles. He quedat 27 o 28 i he corregut molt bé. El problema és que quan començo a embalar, després perdo l'avantatge i tinc que recordar-me que faci l'espring a l'última volta. El Patronat Municipal d'Esports, organitzador de la competició, dividia les curses per cursos i sexes i iniciava el cross amb els més grans, deixant els de primer i segon al mig. Així, a cada carrera, s'hi recorrien trajectes més o menys llargs, en alguna ocasió pesant factura als corredors. L'edició d'aquest any, però, acabava amb una nova categoria. L'última cursa del cross la protagonitzaven alguns dels professors de les mateixes escoles. Els premis, però, no es van entregar el divendres, sinó que els guanyadors hauran d'esperar fins al 7 de maig per recollir-los al Centre Cultural.